Com estem, revolucionaris? Com ha començat el curs? Estem en una situació força complicada, però hem d'aprofitar les oportunitats que ens dona aquesta difícil situació. A més, pensa que el canvi climàtic no es pot aturar i el planeta no entén de pandèmies, així que hem de seguir treballant de valent per mitigar-ho. Un dels nostres punts més complicats és l'esmorzar. Es generen molts residus que després hem de gestionar. Està en les teves mans reduir-los a zero. Com? Què dius? Que és impossible? Nosaltres creiem que no. Només fa falta complir unes quantes regles bàsiques. 1. Menja productes frescos ben variats i de temporada, com entrepans, fruita, fruits secs, verdura... 2. Fer utilitzar embolcalls reutilitzables. Ja pot ser de roba, cera d'abella... o qualsevol cosa. 3. No utilitzis tetrabrics ni altres envasos per portar líquids. Utilitza cantimplores reomplibles. Durant aquest trimestre comencem el projecte Embolcalls més sostenibles. Durant tot aquest trimestre veurem què porteu per esmorzar i amb què ho emboliqueu. I al final del trimestre farem un diagnòstic de quants residus hem generat. Al segon trimestre les escoles sostenibles us regalaran uns embolcalls que us ajudaran a reduir encara més els residus. I després farem la diagnosi. Però com farem la diagnosi? La vostra mestra, ajudada pels capitans mongetes, farà un recompte de totes les coses que porteu per esmorzar i en què les emboliqueu. I al final recollirem totes les vostres deixalles i les passarem. Revolucionari, t'encarreguem una difícil missió. Està a les teves mans la salut del nostre planeta. Oi que ens ajudaràs? T'hem deixat a l'aula un mini bricomant com aquest perquè no t'oblidis de la teva missió. I recorda, el millor residu és el que no es genera.